I bé, i per segona vegada en el seu historial, en el seu llarg historial, els castellers de Barcelona porten a plaça i descarreguen aquest imponent castell. 7 de 8 descarregat. Castellers de Barcelona.
I bé, mentre pel carrer Ferran la colla del Poble Sec està desmuntant el sortit. I bé, mentre els castellers de Sants